Antonio, crec que està clar que el Consell de Redacció està preparat per assumir 50 anys més, que està preparat, Teresa, clarament en tot el programa que s'ha redefinit així, crec que n'hi ha tasca per davant. Bueno, a mi em toca parlar del número, i crec que això és el que tenia també interès, Antonio, de presentar el número. És un número que, òbviament, que tinc que dir, que hi ha que llegir. Jo faré ara unes referències, però per a fer-les començaré per remuntar-me al primer número, al número de l'any 66, en el qual jo crec que hi ha una sèrie de paraules o frases en la presentació que són extraordinàriament interessants per a tindre en compte ara i veure la continuïtat que històricament ha mantingut la revista. Aquesta fidelitat als principis que comentava Antonio i que jo resumiria en 3 paraules. Iglesia viva, d'alguna manera, significa iglesia abierta, iglesia crítica, iglesia solidaria. Són les connotacions que estan darrere de la paraula església viva. Ell m'ha explicat d'on ve el nom, Iglesia Viva. Jo no sé si vosaltres el coneixiu, que era per Casaldàriga, però jo sempre m'havia preguntat, la primera vegada que vaig tindre en les meves mans la revista, per què es deia Iglesia Viva, i en el primer número no s'explica. La paraula vida i viva està constantment en aquestes primeres planes, constantment, però per què este títol per a la capçalera no s'explica. I clar, per a mi era redundant Iglesia viva, perquè en definitiva o hi ha una Iglesia viva o el que ja és una altra cosa, veritat? Hi ha una redundància ahí que és una contradicció in terminis. Ara bé, quan se mira la presentació s'entén ben bé què és el que es volia dir, no? I en concret citaré algunes de les expressions. Jo la meva intervenció, que l'he preparat en paper, es titula La fronda d'idees i la imaginació teològica en l'Iglesia viva. Per què la fronda d'idees? Perquè és una expressió de l'editorial. L'editorial diu la necessitat de cultivar una fronda d'idees, sentiments i impulsos que dependixen en gran part del nostre medi vital, de les persones amb les quals vivim i que influïxen en nosaltres. Ja teniu 3 vegades la paraula vida sense haver explicat lo d'Iglesia viva. Però encara continua en aquesta mateixa línia i comenta aquest sacsejament que ha suposat el Concili Vaticà II i com aquest sacsejament serà especialment impactat en Espanya. Per aquells diu que havien imaginado una iglesia toda hecha y perfecta a imagen de nuestra pereza. Crec que és una expressió també, veritat, que no té desperdici. Iglesia viva és una tasca oberta front a aquells que havien imaginat que ja tot estava fet i que no calia innovar absolutament res, no calia canviar res. Immediatament s'assenyalen les dificultats en les quals tropeçarà l'esperit i la mentalitat conciliar per a aquest camí, diu, en un modo de vida fuertemente retraído de todo lo que no es eclesiástico, reforzado con unos mecanismos de recelo y de defensa que la historia se ha encargado de desarrollar. Clar, estem parlant de l'Església que poc després Alfonso Álvarez Molado, en un gran llibre, dirà el experimento del nacionalcatolicismo. Alfonso Álvarez Molado és un dels autors que col·labora assiduament en la revista i que en l'any 74, crec que es publica en Cuadernos para el Diálogo el experimento del nacionalcatolicismo. Y continúa también, diu, la costumbre de pensar con serenidad y con rigor nuestros modos concretos de vivir el cristianismo, esa es la tarea de la revista. Revisarlos, examinarlos por dentro y por fuera, para que el pensamiento cumpla su misión suprema de iluminar y aclarar la vida. Per tant, en cap moment se plantegen explicar què significa el titular de la capçalera, però està clar que tant a través de l'ús de l'expressió modos de vida cristianos, el compromís amb la vida contemporània, etc., s'està deixant clar de què s'està parlant. Però sobretot, des del meu punt de vista, lo interessant seria aquestes tres connotacions que té: connotació d'iglesia abierta, iglesia crítica, iglesia solidària.
En unes breus paraules, també en la introducció diu: conviene también entrar a fondo en la comprensión de los movimientos intelectuales y sociales de nuestro tiempo, los que están desarrollándose fuera de España y los que existen dentro de nuestras fronteras, sin haber sido quizá tenidos en cuenta con la seriedad y el respeto que merecen. No podemos vivir como si no existiera todo un mundo de pensamiento y de aspiraciones sociales al margen de lo que ha sido hasta ahora nuestro patrimonio. En aquell moment, quan se publica la revista Iglesia Viva, el moviment estudiantil a la universitat estava molt important. Penseu que al País Valencià Fuster ja havia publicat Los Altres Valencians. Los Altres Valencians és justament de l'any 64. Per tant, estem en un clima intel·lectual, en un clima social, també en el moviment obrer, en el qual esta necessitat de vitalitat i de canvi se sentia molt clarament. I la revista Església Viva diu, i jo crec que el Port de Sagunt era un bon exemple d'aquesta situació, diu: nosaltres estem al costat de tota la gent que s'està movent per canviar la situació estructural en la qual viu la societat espanyola, per generar una situació democràtica, per canviar la desigualtat de classes, etc. La meva relació amb la revista Església Viva comença en l'any 73 per una casualitat. Antonio parlava també de la casualitat en la qual entra en contacte amb la revista. La meva és més casualitat encara. En la taula d'un company jo vaig veure el número, no recordo exactament quin número era, però era el número en el qual escrivia Víctor Manuel Arbeloa un article importantíssim sobre la relació entre socialisme i religió. Álvarez Volado escrivia sobre la problemàtica, el que ell denominava, comentat d'un document de la Conferència Episcopal Espanyola, la dialèctica de la il·lusió peligrosa d'aquells que creuen que les estructures socials no són estructures injustes, i per tant criticava a través d'aquesta dialèctica de la il·lusió la percepció que tenia l'Església Catòlica Espanyola de quines eren realment les relacions existents en la nostra societat. I per un altre costat, una persona que jo crec que en aquell moment també escrivia en moltes revistes, des de la seva canongia, Gregorio Ruiz, escrivia sobre la religió i el profetisme. Veritat? I en quin sentit deia ell? El profeta és una figura que normalment s'ha entès com aquell que anuncia el futur i en realitat és el que denuncia la injustícia. El profeta és el que ve del desert, no té ninguna atadura i com que no té ninguna atadura té la capacitat de dir les veritats a la cara dels poderosos. I és l'article de Gregorio Ruiz. Estem parlant de l'any 73, per tant la continuïtat entre l'any 66 i el 73 és molt clara. Però també és clara, i aquesta és la part central de la meva intervenció, en el número actual, la política hoy entre la utopia i el pragmatisme, el número que tenim a les mans. I és un número en el qual hi ha un quadre central que té unes característiques comunes aquests articles. Jo crec que són tres articles que estan molt ben lligats, com si foren una seqüència argumental. No són tres articles que han caigut per casualitat en la revista. Hi ha una seqüència argumental que ara veureu molt interessant, però que parteixen en primer lloc de la constatació de la situació que viu en aquest moment la societat espanyola i el món. La crisi econòmica, no una crisi que ve de l'any 2007-2008, una crisi que comença a desenvolupar-se, com també s'ha deixat caure abans, a finals dels 70, principis del 80, en tot el gran moviment de rearmament del capitalisme neoliberal. Per tant, aquesta és la primera idea. En quin marc se situen aquests articles? En aquest marc de transformació, de creació de grans desigualtats, del capitalisme financer, etc. En segon lloc, l'experiència de la indignació que s'ha viscut en tots els països mediterranis i especialment en la societat espanyola. I en tercer lloc, l'assaig de respostes positives front a aquesta situació. No solament la indignació com una clau crítica negativa, sinó també l'aparició de respostes que tracten de trobar eixides a aquesta situació.
I en aquest sentit jo diria que els tres números se caracteritzen molt bé per el cultiu de la imaginació sociològica. Demetrio Velasco assumís la tasca inevitable de posar en net el llenguatge. Com deia Wittgenstein, les paraules abans de començar a utilitzar-les com eren de xartes, no? Doncs aquesta és la tasca que fa Demetrio Velasco. Primer, agafa paraules com utopia, populisme, realisme utòpic, i diu anem a fer una tasca de poliment d'aquestes paraules per a veure exactament què signifiquen i com poden ser utilitzades torticerament en el context actual per a legitimar de nou ideològicament les situacions que viu la societat espanyola. En aquest sentit, i ara me passe al castellà perquè tinc redactat això com a síntesi de les paraules de Demetrio Velasco en castellà, nos habla de cómo sin utopía no hay conocimiento de la realidad, porque la realidad siempre está preñada de promesas que no se hacen patentes en lo que está dado. Señala que la lógica democratizadora, capaz de desarrollar todas sus virtualidades inclusivas e integradoras, sigue siendo una asignatura pendiente y una utopía razonable. Advierte que la democracia es un sistema en el que los representantes nunca pueden afirmar con plena confianza y certeza nosotros somos el pueblo. Me parece que és una part important del seu article quan desmenuza aquesta qüestió. Ningú pot dir mai nosaltres som el poble. El poble és més plural, més complex, més ric i desborda sempre als seus representants. Per això se pot dir legítimament no es representen. Perquè és impossible una representació plena. I aquells que se l'arroguen estan d'alguna manera incomplint la funció de la democràcia. Y se pregunta si es el principio de legalidad el que proporciona legitimidad a un régimen democrático o si debe ser más bien la legalidad la que se ha de someter a algún tipo de legitimidad sustantiva. Buen conocedor de los textos bíblicos, ilumina la situación actual de los movimientos sociales con un párrafo que yo no os voy a desvelar porque creo que conviene que lo leáis, que hace referencia a Mateo 20, 17 y 28. Teresa ha citado muchas cosas de Mateo, el 16, el 17 y el 18. Bueno, pues aquí Demetrio nos invita a leer el 20. Quien entre vosotros quiera llegar a ser grande, sea vuestro servidor. Quien quiera ser el primero, sea vuestro esclavo. I són interessants aquestes paraules de Mateo per a interpretar justament els moviments polítics en l'actualitat. Llegiu-lo i veureu amb quina imaginació teològica, amb quines ressonàncies Demetrio Velasco ha pogut interpretar la situació actual. Jo diria que aquestes paraules de que el que vulgui ser gran, que siga el servidor, constitueixen un bon consell per a un temps en el qual l'hegemonia de la raó cínica és imperant. L'article de Juan Antonio Zamora dona un pas més. I el que se planteja, partint ja de l'anàlisi que ha fet prèviament Demetrio Velasco, és la viabilitat d'un canvi en el sistema econòmic dominant. És viable un canvi en el sistema o del sistema? I no és el mateix una preposició que l'altra. En el sistema o del sistema. La crisis, dice, parece permitir que son los mismos fundamentos del sistema capitalista los que se están desintegrando. ¿Pero estamos ante el fin del capitalismo? ¿O esta no es otra forma de reeditar aquella predicción del fin de la historia? A la vista de la historia del sistema capitalista, esperar que una gran crisis se convierta por sí misma en partera de procesos emancipadores seria ingenuo i irresponsable. Crec que les paraules de José Antonio Zamora són paraules per a no caure en aquella ingenuïtat, en aquella dialèctica de la ingenuïtat que Álvarez Volado criticava dels bisbes. Una crisi no derrumba un sistema així com així. I ell no fa referència, però hi ha un llibre molt recent que es titula El porvenir del capitalisme, en el qual participen els principals pensadors del món actual que amb una perspectiva històrica llarga posen les coses amb més
ambigüetat de la que en principi alguns pensen que immediatament això és ja el declive o el final del capitalisme. Ara bé, José Antonio Zamora no és pessimista en el seu article i per tant ell considera que hi ha una sèrie de problemes de magnitud històrica com la destrucció de la biosfera, la magnitud de la fam o de la pobresa absoluta de 1.000 milions de persones i que tot això, en un context en el qual s'ha trencat el contracte social que hi havia després de la Segona Guerra Mundial, sense dubte, generarà unes situacions d'inseguretat social tan grans que requereixen solucions. Per a Zamora explora diversos escenaris possibles. Per a ell, el reformisme és inviable i en l'últim apartat sospira per la transició al postcapitalisme que s'evindria expressant en les formes de protesta i de rebel·lió en la necessitat d'un canvi cultural. I justament així entra l'article de Ximo García Roca, que, com ha dit Antonio, ha sigut un pilar fonamental de la revista durant molt de temps i que així, una vegada més, amb la seva mestressa que té per a analitzar la situació i els processos socials, per a extraure amb una finura i elegància d'aquests processos les corrents principals, les tendències fonamentals i conduir a una interpretació adequada de què és el que està passant, Ximo García Roca es preocupa d'identificar la nova cultura política que està emergint recordant també un llibre clàssic, La piràmide de sofriments i els descontentos dels últims anys. Ximo García Roca parla de l'emergència d'actors socials indignats i que a través d'aquests actors socials indignats es mostra una dimensió perduda com era la condició moral de la política, allò de la qual també Teresa parlava d'alguna manera al contrastar entre la gestió, el gerencialisme polític i la política com a qüestió d'assignació justa de recursos en la població. Per tant, els moviments d'indignats estan replantejant la condició moral de la política. Al mateix temps estan mostrant la importància de la política en la vida quotidiana, en la vida ordinària, i que la política circula per cauces, el que ell diu subpolítica, seguint Ulrich Beck, que expressen la capacitat d'autoorganització i configuració des de baix d'alternatives. La política no se pot tancar mai a les institucions convencionals. I això és el que està revelant-se ara en tots els moviments en Europa, en el nord d'Àfrica i en Espanya concretament, com la política ha desbordat aquelles vies d'expressions institucionals. Ahir mateixa es publicava una enquesta sobre la joventut espanyola en la qual apareixia clarament aquesta qüestió. Un percentatge molt gran dels joves, no arribava al 50%, hauria que dir-ho, però un percentatge proper al 50% pensava que les institucions convencionals no són ja espais per a fer política, sinó que són altres els llocs en els quals s'ha de desenvolupar les expectatives, les orientacions cap al futur de la nostra societat. Bé, l'article de Ximo García Roca és un article extraordinàriament crític i també fa una crítica dels nous moviments, per exemple de Podemos. Ell dedica un apartat a lo que denomina les grandezas i misèries de l'apocalíptica. I l'apocalíptica és un gènere teològic que sense dubte té molt d'interès, però com diu Ximo García Roca, hi ha que agafar-lo en pinces perquè té grandeses i té misèries. Estos tres textos, com ja he dit, són l'expressió de la imaginació teològica moderna, crítica, oberta i viva. Una expressió clara d'Iglesia viva. Una fronda de ideas sobre cómo pensar y qué hacer en nuestro presente. Ese en que ya lo reconocen todos los organismos internacionales, el Fondo Monetario Internacional, ahir mateixa també, el Banc Mundial, el Foro de Davos, la desigualtat com un fenomen creixent s'ha convertit en un problema no solament de justícia, sinó de creixement econòmic. Això és la raó per la qual es preocupa, perquè pot afectar al desenvolupament del creixement econòmic. La raó instrumental, no li preocupa la raó substantiva que genera desigualtats, però en definitiva
no hi ha en aquest món i en aquest moment ningú foro internacional que no dediqui ja debats i documents a analitzar les desigualtats creixents. Unes desigualtats en les que, com sabeu, no el 1%, el 0,004% és el que concentra la majoria de les riqueses del planeta. I en concret, 235 persones. En concret. No un informe fet també per alguna organització d'esquerres, sinó un informe fet per les empreses i bancs que gestionen les grans fortunes. Credit Suisse, el Banc de Canadà, etc. Per tant, així no estem més que a replegar les dades que en aquest moment estan sobre la taula a partir dels estudis d'aquestes grans organitzacions. Des del meu punt de vista, per tant, els articles se situen en el context en què s'està creant el que jo denomine una plutocràcia global que està plasmant-se en dos fenòmens. En primer lloc, en la capacitat d'internacionalització d'aquesta plutocràcia global. Ells són actors globals. Nosaltres som actors locals. Ells són internacionalistes. Nosaltres som extraordinàriament nacionalistes i localistes. Però ells no són nacionalistes. Ni els seus interessos, com ja deia, els interessos dels propietaris d'Adam Smith estan on estan els seus diners. En el segle XVIII estaven en la terra, però al final del segle XVIII ja començaven a estar en el capital. I quan comencen a estar en el capital, diu, a ells ja no els preocupa el que li passa al camperol. En el segle XXI, el capital financer és capital global. Si hi ha algo que està globalitzat, és la circulació a nivell global 24 hores al dia, 365 dies a l'any, del capital financer. I quan se parla d'innovació, les veritables innovacions s'estan produint en el funcionament del capitalisme financer, en el qual, com sabeu, màquines operen en microsegons, operacions que produeixen enormes guanys per a uns i enormes pèrdues per a altres. Això també serveix per a que hi ha una mitologia de la innovació, i la innovació dependeix de per a què. Aquestes innovacions de màquines que dialoguen en màquines per a produir enormes fortunes per a uns i pobresa per a uns altres, la veritat és que aquesta innovació social no pareix. Doncs la primera qüestió és la internacionalització. Per la segona, molt important, i que suposa des del meu punt de vista també un canvi del nostre llenguatge, és la secessió dels rics. Tots els dies estem acostumats a llegir en la premsa que l'electorat es desafecte dels líders. No, perdonem vostès, els líders són desafectes de l'electorat. Els líders han practicat la secessió respecte a l'electorat. I els grans capitalistes han practicat la secessió respecte als seus països i les seves nacions. Aquesta és la qüestió del segle XXI. Bé, doncs els tres articles aborden aquesta qüestió i, com ja he dit, l'aborden amb imaginació teològica. Per què? I en això acabé. Paraules de Ximo García Roca. La realidad no es estática, sino dinámica. Está habitada por dinamismos siempre abiertos y en permanente proceso. Lo que caracteriza al ser humano no es decir yo soy, sino yo espero. No se dispone de respuestas, sino de pensamientos incompletos que caminan y se sustancian progresivamente en interacciones. Paraules de Ximo García Roca cap al final del seu article. I a mi m'ha vingut al cap aquell article de l'any 73 d'Álvarez Volado, un teòleg al qual jo admirava moltíssim. En aquest article ell dia, recordeu les últimes paraules de Ximo García Roca, sino pensamientos incompletos. Doncs Álvarez Volado deia, una tarea incompleta no es una tarea abandonada. En nuestro caso, és una tarea emprendida. Això ha sigut Església Viva durant 50 anys i esperem que siga per molts més. Una tasca incompleta però emprendida. Moltíssimes gràcies. Bueno, no sé quant de temps ens queda, però
però en tot cas un parell d'intervencions, sobretot perquè tenim així a Teresa i segur que alguna intervenció vol haver entre el públic o mos hem esgotat. Bueno, en qualsevol cas, ja que he llegit la revista i ja que he donat suport a un projecte que, com vegeu, està renovant-se i que és necessari i que ha de tindre molt de futur. I moltíssimes gràcies, Teresa, per aquesta lliçó múltiple de teologia bíblica, escatològica, fonamental, de tot tipus, no? I bueno, i a Antonio Eduardo, a Josep Antoni Comes, a Ximo García Roca, que crec que no ha pogut vindre, però a Lola i totes les persones que han estat estos anys ahí, fent revista i fent països, moltíssimes gràcies per aquesta tasca que heu fet. Gràcies a tots. Hasta el cul me fa mal.